Sí, yo crec que és una absolutat emblemàtica, no? Estem parlant de la més antiga d'Espanya, no? És algo propit, és algo molt important de la Mòlida. Perquè ma mare és del Clarín, mon pare i tots els que això són del Clarín. No te planteges, soc del Clarín, no, és que ho saps. Perquè se sent. I en el transcurs del temps, pues se sent encara més. Fes el sentiment clariner. O sea, jo no m'agrada ser de ningú equip de futbol, però soc del Clarín. Així han hagut moltes nits de glòria, però així han passat personalitats del món de la cultura musical i del món del pentagrama. 200 anys, així, família rere família i fent música, que és lo important. És una efemèride que és un acte que es produeix una volta en la vida, no? Jo crec que és molt, molt especial.